I el que recordo perfectament és el soroll tan esgarrifós d'una bomba. Vaig I a baix, a la Creu Roja, ens dedicàvem amb pales a treure els escombros. Amb les pales hi anaven caps i peus i trossos. Perquè el novembre del 38, un vaixell soviètic ens va portar fins a Leningrad. Inclús conduïa una moto amb sidecar, que era la mar de divertida. Sí, perquè segons les curves... Tenia... Poguer dir la teva opinió, poguer escollir qui vols que dirigeixi el país, quan ja tens a prop de 50 anys, és una vergonya. Fem una sessió del Consell dels Avis. Espero que resolguin els vostres dubtes i les seves experiències de vida siguin del vostre grat. Com es vivia durant la Guerra Civil? Es vivia sempre, a tot moment, pendents de les sirenes anunciant els bombardejos. A causa d'aquests bombardejos, doncs, em van agafar com uns atacs de nervis i vaig tenir problemes de salut. Jo no tenia ja ni nom, jo em deia l'espanyola de merda. I jo recordo com passava el fanaler amb un pal llarguíssim i anava encenent tots els fanals. Vostè fue de voluntariado, ¿no?, a la Cruz Roja. Estàveu només refugiats o us van juntar amb altres nens de Rússia? Què suposava per la gent d'aquí quan va haver-hi tot el boom de la sueca? L'arribada de la minifalda, l'arribada del biquini... Mucho mito i molt caure la bava. Des del museu fem una valoració molt positiva del Consell dels Avis perquè veiem que any darrere any hi ha escoles que repeteixen aquesta activitat i també el fet del Consell dels Avis d'anar a les escoles ens permet arribar a més centres docents. Ha sigut una experiència inolvidable perquè tots nosaltres hem estudiat tota la història que ha viscut a aquesta terra i que m'ho expliqui realment una persona en directe m'ha impactat molt i m'ha agradat moltíssim. No és lo mismo que estarlo leyendo en un libro. Ellos cuentan tal y como lo vivieron en su propia piel. Notes les seves emocions, el sentiment que li posen a explicar les coses. Fiqui una mica pèls de punta. A mi m'ha agradat molt perquè ha sigut com poder preguntar als meus avis, que desgraciadament ja no els tinc, doncs poder-li preguntar coses que potser mai els havia preguntat. És algo que no ho tenim a l'abast sempre. És una manera també d'integrar tot el que són les generacions. Me han hecho también pensar de que no me tengo que quejar tanto de lo que tengo. La vida l'hem de viure i encara que sigui dura, pues aixecar-nos cada matí i afrontar un dia nou, no? I aprendre a nosaltres també poder deixar una petjada a la història.